Aquest diumenge 30 d'abril hi haurà un tall de subministrament elèctric que afectarà alguns carrers de Vigues. El servei s'interromprà des de 6:45 del matí fins a 11:45, aproximadament. Afectarà l'avinguda Prat de la Riba, des del número 69 fins al 118. També del 15 al 138 del carrer de Namogues, del 3 al 25 del carrer del Mig i del 12 al 28 del carrer de la Baliarda. El motiu de les aturades és la reforma i manteniment de la xarxa elèctrica.